honorables membres de la Cambra dels Comuns, el primer ministre de la Gran Bretanya i els seus imperis, el senyor William Pitt, el jove. Senyor portaveu, membres de la cambra, seré molt breu, perquè per desgràcia he estat escollit primer ministre just en època d'exàmens. Sí, molt bé. Confio que sabré complir el meu deure, de manera que la mare pugui estar orgullosa de mi. Canviarem la legislació per aconseguir l'aniquilament de 3 enemics de l'Estat. El primer és el malvat dictador Napoleó Bonaparte. El segon és el meu professor de geografia, que li diem el cara de cagarro. Però sobretot, senyors, vull perseguir aquest idiota consumat que és el príncep de Gal·les. Perquè aquest mateix any ha gastat 15.000 lliures del tresor en banquets. Més de 20.000 lliures en perfums. I el més sorprenent de tot, 59.000 lliures en mitjons de seda. Què dius? De seda? Les 3 línies d'actuació política que proposo són, primer, la guerra amb França. Segon, posar a la presó els professors de geografia. I per acabar, un bon cop de peu al reial cul de sa majestat. I ara reclamo la presència del líder de l'oposició perquè em pregunti la lliçó de llatí.